Les brigades forestals de la Diputació intensifiquen les labors d'aclariment de la vegetació de cara a posar a punt les àrees recreatives de la muntanya valenciana. Entonces, n hi ha dos èpoques de l'any, que és Pasqua i Estiu, en la que nosaltres anem i el que fem és desbrossar bueno, els treballs que fem normalment, treballs de desbrosse, de trituració, de poda, i y... Eh, després, quan ja està realitzat el treball, el que se fa és el manteniment. Aquests treballs tenen l'objectiu de minimitzar el risc d'incendis, especialment en el període festiu de Semana Santa i Pasqua, en prop de 180 àrees recreatives. Normalment a final d'any s'obre un període de sol·licituds, llavors aquestes sol·licituds ens apleguen a nosaltres i les valorem en el gabinet tècnic i amb això fem una proposta de plan de treballs per a la Comissió de Seguiment de Diputació, que és la que hem aprovat el pla definitiu de treballs al llarg de l'any. Algunes d'aquestes actuacions ja s'han iniciat i unes altres començaran pròximament perquè estiguen acabades abans dels períodes de major afluència.